Bé, des del ple passat, passen moltes coses últimament en pocs dies, des del ple passat hem comptabilitzat que es van detenir 13 alts càrrecs de govern, s'han suspès drets fonamentals com el dret de reunió, el dret de premsa, segrestant fins i tot butlletins veïnals, el dret d'expressió, el d'edició, s'ha assetjat durant 7 hores seguides sense ordre judicial un partit polític, s'ha ocupat espai públic per part de les forces de l'ordre com si fos una invasió militar, s'ha tonyinat, maltractat, pagat i en casos torturat també a més de 900 persones i malgrat això, milions de persones van defensar amb els seus cossos, que és l'últim que els hi quedava, els seus vots. També a Sant Cugat, donant així un mandat i un exemple molt clar que cal executar. Després d'això, no es va acabar aquí l'acarnissament. Després d'això, encara hem hagut de sentir doncs, tot això que deia el Ramon, relativitzant, parlant de percentatges, insultant a la intel·ligència del conjunt de la població catalana i a sobre atiant el foc, demanant que s'intervingui el govern, mentint i difamant cada dia sobre la nostra escola i sobre el nostre model educatiu i sobre els nostres mestres i les nostres professores i abocant la idea tòxica dia rere dia que s'il·legalitzin partits. No partits diuen programes polítics, van variant, partits polítics, etc. Al final és la mateixa idea, que és la persecució de l'ideari independentista, de la democràcia o del ferm compromís amb la democràcia i la idea que el dret a l'autodeterminació és un dret inalienable dels pobles. Com que no sabem ni tan sols podem garantir que el proper ple la nostra força política o algunes d'altres que estan aquí puguem ser-hi, no sabem ni tenim la certesa absoluta que no siguem perseguits per defensar les nostres pròpies idees en aquest mes que venen, només en aquest mes passat s'han donat 3 de les 4 característiques bàsiques del que és un cop d'estat, no sabem què passarà el mes que ve, sí que veiem urgència, sí que veiem necessitat d'estar a l'alçada del que van fer els nostres conciutadans defensant els seus vots. És per això que ens toca fer memòria, perquè només fa 15 dies del referèndum, només fa 15 dies, i perquè l'absurd s'aboca 30 vegades per minut en tots els mitjans, i perquè estem a veure qui la diu més grossa, toca recordar. I crec que humilment que el que va passar l'1 d'octubre no s'oblidarà fàcilment. Per tant, no riguin quan fem intervencions en referència al dolor i ens solidaritzem amb les persones que més van patir. No riguin, perquè no és una qüestió de riure. I a mi, almenys, em sembla un insult absolut a les persones que encara estan hospitalitzades. Per això, com a recepta contra la impunitat, demanem nosaltres, i per això fem aquestes esmenes, que els responsables polítics paguin, perquè hi ha uns responsables polítics darrere d'això i perquè això ajuda a no normalitzar fets com els de l'1 d'octubre, perquè hi ha la força bruta i després hi ha la salvatjada. Tant l'actitud d'a por ellos anterior com l'actitud de despreci, desproporció i especialment acarnissament amb les persones més vulnerables i l'assetjament sexual en més d'un cas són actituds de conquesta, són actituds colonials. És per això, per aquesta actitud de guerra cremada, que nosaltres fem 3 esmenes en la línia de posar noms i cognoms, efectivament, de posar noms i cognoms als responsables polítics i els idearis d'aquest desplegament i del que va passar el dia 1 d'octubre. Perquè sí, perquè hi ha consensos que estan molt bé, però que són consensos de paraules buides, consensos de no llocs, que el que volen és no responsabilitzar i no posar cognoms, posar noms i posar cares als responsables polítics del que va passar l'1 d'octubre. En aquest sentit, presentem aquestes 3 esmenes, per això, no, per descomptat, no les retirem i esperem doncs, que s'hi puguin sumar la resta de grups. Gràcies. A parlar del consens de les paraules buides d'abans, nosaltres pensem la brutalitat de l'Estat per mantenir-se com a Estat, per mantenir el projecte de nació per sobre de tot, com a esquerra independentista malauradament el coneixem de fa anys, no? I per això no ens va agafar de nou i per això nosaltres defugíem molt el discurs que l'Estat espanyol es podia fer una revolució dels somriures, perquè coneixem, diguéssim, els seus propis mecanismes i les seves clavegueres. Per això, per exemple, no tenim problema en dir que ara mateix lamentem haver aprovat uns pressupostos, donat que vam fer una majoria independentista al Parlament, que no serveix per declarar la independència després d'un referèndum. No ens suposa problema dir ara mateix lamentem això. I ens agradaria aquest exercici d'honestedat també d'altres forces polítiques. Jo, el senyor del PP, que el seu partit, diguéssim,
el seu partit rendibilitza la catalanofòbia. A vostès ja els han sacrificat aquí. Jo entenc que el seu paper és difícil, no el següent, però vostè deia tot de coses que eren contradictòries entre elles. Defensa que el referèndum dirimeixi el conflicte, però després deia que no estava fet per vostè, quan vostè estava cridat com tothom per la institució del Parlament i del Govern de Catalunya. Per tant, suposo que són les conseqüències que el seu partit hagi decidit conscientment sacrificar-los a vostès i a tots els seus militants i fer de la catalanofòbia la bandera i anar-la adobant i adobant i adobant aquest odi i aquest sistemàtic menyspreu als drets col·lectius que hi hagi de la gent que pensi que sí o la gent que pensi que no, perquè, escolti, van atonyinar gent que estava votant que no també el dia 1 d'octubre, eh? Vostè, només reflexionin sobre això. Honestedat, escolti, poden admetre que el van investir vostès, aquests senyors que tenen demofòbia? Poden admetre que el conflicte s'està fent gros i que no ve d'abans d'ahir? Que fa 7 anys que estem intentant dirimir aquest conflicte? Poden admetre que han estat atiant el foc buscant postures no polítiques fins al post d'octubre i ara diuen, ostres, no està bé que es pegui tanta gent. Ostres, admetin-ho, busquem ponts de diàleg. Jo ja ho entenc que és difícil la seva postura, però admetin algunes coses, que si no és que no es pot ni dialogar. L'última cosa, el tema de la fractura social, que és una cosa que jo, és que ja, o sigui, el tema de la fractura social, o sigui, és que jo al·lucino amb vostès, o sigui, fractura social, la que tenim en aquest país, és la que divideix entre la gent que ha estat acumulant i acumulant i la gent que l'han desposseït. I, per tant, la gent que no té res més a perdre. Molta d'aquesta gent, milers de persones, milions de persones, massa social, van anar a votar. No diguin que el país està dividit, no alentin l'odi, no facin política identitària, perquè sap què passa? Que en el bloc de la gent que vol constituir unes noves institucions, d'identitats n'hi ha de molt diverses, i vostès estan allà anclats, monolítics, en la llengua, en los apellidos. No, les identitats són diverses i la gent s'adscriu a les que vol i no trobarà identitats iguals en el bloc del sí, no les trobarà. Per tant, intentin fer un pas endavant en aquest discurs de la fractura i vegin que qui està generant fractura en aquest país són vostès. O sigui que estic parlant jo. S'identifica que l'agradeix d'alguna manera, ja sap on ha d'anar, que a més vostè coneix les lleis. En segona instància, nosaltres no entrem en el seu joc perquè entenem que és un joc victimista i que els vol reforçar com la víctima de tot el procés. Però si jo li explico totes les vegades que a mi m'insulten, no insults, amenaces físiques de mort a la meva seu, a la seu aquí local, potser vostè al final es posaria vermell. El que passa que no entrem en aquest joc perquè no ens interessa, perquè ens sembla un joc que no és polític i que és mesquí. Estem parlant de persones que defensaven el seu vot el dia 1 d'octubre que estaven convocats en referèndum. No estem parlant de què ens passa a cadascú, perquè si jo li faig un llistat de greuges de tot el que ens fan a la nostra organització i específicament a la meva persona, sortiria d'aquí plorant.